Comencem amb imatges d'avui matí des de la costa de Ponent, de Mallorca. Aquí, com podeu veure, una jornada que ha començat amb algunes clarianes, però ràpidament aquest cel s'ha anat tapant de núvols mitjans i alts que precedeixen l'arribada d'algunes precipitacions durant les pròximes hores. Tot això acompanyat també de pols en suspensió, un ambient tèrbol durant les pròximes hores, però tot i així avui amb temperatures encara elevades. De fet, tenim registres que superen els 25 graus a punts del nord de Mallorca i amb una situació marítima relativament tranquil·la que també s'anirà alterant sobretot cap al sud de les Pitiuses de la mà d'aquest vent de migjorn. Precisament en el cas d'Eivissa i Formentera, ara mateix tenim encara aquests termòmetres bastant suaus, demà pensant que podrien davallar una miqueta, però en canvi les mínimes, les nocturnes, han pujat i de forma molt clara aquesta passada nit en termòmetres per damunt dels 14 graus a diversos observatoris. Tot això amb la mà una miqueta picada i, com dèiem, aquestes pròximes hores amb algunes àrees de forta maror cap al sud. Bon dia, avui iniciem aquest cap de setmana d'inestabilitat que vendrà acompanyat d'algunes precipitacions ja a partir d'aquesta pròxima nit. En principi començaran a ser febles, però demà podrien ser una miqueta més generals i generoses i veurem també si de forma abundant, sobretot en alguns punts de la Serra de Tramuntana, a bandes del nord de Mallorca i també del Llevant, on l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'avís groc per acumulacions superiors als 60 litres per metre quadrat en tan sols 12 hores. Com dèiem, el responsable, la presència d'aquesta àrea de baixes pressions que tenim situada cap al nord-oest de la península, acompanyat també d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera i que tindrà tendència a circular cap al sector del Cantàbric. Aquí podem veure com s'enrosca i tota aquesta massa d'aire de colors vermellans que comencen a arribar cap al sector de la Mediterrània i a la part capdavantera, aquests núvols mitjans i alts que van tapant el cel de les illes. Ara mateix també tenim quatre precipitacions, quatre gotes mal comptades i, de fet, per avui cap vespre, de la mà d'aquesta irrupció, també de pols en suspensió d'aquesta llengua que anirà arribant durant l'hora baixa i aquests núvols, sembla que es podria produir qualque arrissaga cap a l'entorn de Ciutadella. Avui, el to destacat de la passada matinada, podríem dir que eren les temperatures, unes mínimes que han pujat de forma bastant clara i evident aquestes darreres hores. Mireu els registres que han tingut, perquè a multitud d'observatoris la temperatura ha quedat per damunt d'aquests 14-15 graus, fins a 17 graus de mínima a Eivissa, 16 a Sant Antoni, aquests 15 de Sant Joan de Labritja, i la temperatura fa uns instants, la màxima, era de 20 graus a Sant Francesc, de 9 a la zona de Vila, o també aquests 20 de Sant Antoni de Portmany. Temperatures també bastant suaus en el cas de Mallorca, unes anomalies que et situen entre 3 i 4 graus per damunt del que pertocaria, però en contrast tèrmic amb aquesta passada setmana, on fins i tot ha arribat a gelar en alguns punts de la Serra de Tramuntana. Aquí podem veure aquests 12 graus de mínima a la zona de Campos, de 7 també a Palma, a Son Torrella, fixeu-vos amb aquests 10 graus de mínima, de 7 a Solla, molts observatoris, com dèiem, per damunt d'aquests 10 graus, i màximes que arriben a tocar ara, per exemple, els 25 graus a Salbufera, o aquests 23 de Petra, a Llucmajor, o també a la zona de Campos. A Menorca, una situació bastant semblant, amb unes mínimes bastant suaus, de 15 graus a bona part del territori, 14 en Es Mercadal o a Maó, i aquestes màximes entre els 19 i els 20 graus. Demà, pensant que la temperatura diurna podria davallar una miqueta, en canvi, la màxima, la mínima, no variarà gaire. Repassem ara algunes fotografies que ens heu enviat al correu electrònic i començant precisament amb aquest ambient bastant tèrbol en el conjunt de les illes. Aquí podem veure també la presència d'aquests núvols baixos des de la zona del Puig de Bonany, o a primera hora del matí, també des del Puig de Galatzó. Mireu aquest mar de núvols, fantàstica aquesta fotografia sobre amunt, també a la Serra de Tramuntana, com comentàvem, aquest cel bastant carregat de núvols, amb una situació marítima al nord de les illes encara tranquil·la, però pensant que també demà es podria alterar una miqueta en aquest sector, amb àrees de força 4 a 5, àrees de forta maror, on és per damunt dels 2 metres. Imatge també de Porto Petro, que es repeteix aquests darrers dies cap a punts del migjorn de Mallorca, aquesta Valella-Valella, o coneguda popularment com a barquetes de Sant Pere, que són característiques d'aquesta època a la Mediterrània, però tenim aquesta densitat tan significativa en algunes àrees de la Mediterrània. A Ses Cóbetes aquí poden veure també aquest cel carregat de núvols a primera hora del matí, des de Cala Molins, la mà com una bassa d'oli, i acabam amb una imatge des del migjorn de Mallorca, precisament des d'Estrenc, amb la mà una miqueta més alterada. Aquesta nit s'han registrat també alguns cops de vents moderat de la mà d'aquest vent de xaloc. Les pròximes hores, com deim, marcades per aquesta irrupció d'aire fred en altura. Aquí la podeu veure com desplaça des del nord del continent, des de l'Atlàntic i arriba a la Mediterrània. També es podria formar una petita àrea de baixes pressions amb vistes a demà, entre demà i dilluns, cap al sector de la península, de les Balears, i aquí podria deixar algunes precipitacions una miqueta més significatives també per començar la setmana. Ara bé, ho poden dir, no serà una setmana neta de molt de sol ni dominada per l'anticicló, sinó de bastanta variabilitat amb possibilitat d'algun ruixat també amb vistes a dimarts, com dèiem, acompanyats d'aquest aire fred a les capes altes
de l'atmosfera. Així ho han simbolitzat, també acompanyat d'aquesta pols en suspensió. A la part capdavantera d'aquestes borrasques sembla que ens podria arribar una nova llengua de calitja d'aquests aerosols des del nord del continent africà, que sobretot en vistes a demà tindrem les densitats, les concentracions més importants. No quedarà en superfície, en aquesta ocasió es trobarà a capes mitges i altes i ens acompanyarà el manco fins dimarts. Per tant, la precipitació que es pugui ocasionar sembla que vendria acompanyada d'aquesta terra roja. Així ho han simbolitzat, com dèiem, per avui cap vespre. Encara un ambient bastant carregat, però sense precipitacions fins a entrada, sembla que a la nit. Al manco no precipitacions importants, sí que podrien tenir quatre gotes mal comptades i, com dèiem, la possibilitat de qualque rissaga. En el cas de Menorca tenim avís groc per oscil·lacions que podrien superar els 70 centímetres. Aquest vent de component sud, en qualque cop moderat, sobretot a Eivissa i Formentera, i aquestes àrees de maror a les zones exposades a la direcció del vent. En general, bastanta presència, com dèiem, d'aquests núvols mitjans i alts, que podrien deixar quatre gotes mal comptades. Ara bé, la inestabilitat més acusada comença aquesta pròxima nit i amb vistes a demà. Podrien tenir algunes pluges més o manco generals. Veurem finalment on acaba situant-se aquest front, perquè sembla que la franja podria ser bastant estreta, però en cas de quedar a l'entorn de les Balears, les pluges podrien ser més o manco significatives. El cap vespre sí que es podrien començar a obrir algunes clarianes, sobretot cap a l'entorn del migjorn de Mallorca i també aquí de les Pitiuses. Les mínimes no varien gaire, mentre que les màximes podrien davallar qualque grau. Aquesta situació marítima també una mica alterada cap al sud d'Eivissa i Formentera. A Mallorca, una situació bastant semblant. Aquestes mínimes entre els 13, 14, 15 graus en alguns observatoris, les màximes que podrien davallar dels 20, quan avui toquen els 25, per tant, notarem una mica aquest contrast tèrmic, i la possibilitat d'aquestes precipitacions, les més abundants, sembla que la Serra Tramuntana, també tenim avís groc en el cas del nord de Mallorca i a bandes del Llevant, amb acumulacions que podrien arribar a superar, segons el que diu l'Agència Estatal de Meteorologia, els 60 litres per metre quadrat en 12 hores. Tot i així, pensant que a l'hora baixa es podrien obrir algunes clarianes, principalment en aquests sectors, a bandes del migjorn i al llevant de l'illa de Mallorca. A Menorca, la situació també d'inestabilitat sembla que seria acusada, amb possibilitat d'algunes pluges, sobretot a la banda del Ponent, tal com passaria a Mallorca, amb aquest vent una mica més variable de component nord, amb àrees de força 3 a 4, 3 a 5 i qualque redol de forta maror. Sembla que dilluns mantindríem aquesta inestabilitat. De fet, començaríem la setmana amb precipitacions que puntualment podrien ser una miqueta més intenses, més moderades. Al capvespre sí que es podrien obrir ja algunes clarianes, però al dematí pensant que tornaríem a veure bastant de núvols i pluges més o manco generals i abundants. En vistes a dimarts no es descarta encara qualque ruixada, preferentment al nord de les illes. També algun sigut d'evolució durant les hores centrals de la jornada, perquè encara tindrem aire fred a les capes altes, no esperant pluges ja a l'entorn d'Eivissa i Formentera, però sí la presència d'aquests núvols. I en vistes a dimecres, moltes més estones de sol, sobretot durant el matí, en el cas de Mallorca i de Menorca, pujaria ja una miqueta la temperatura i alguns intervals de núvols, sobretot al capvespre, a les Pitiuses. Per tant, som a les portes d'aquest canvi de temps, de la mà d'algunes pluges que podrien venir també acompanyades de terra roja. Aquí deixem, que passeu una bona hora baixa.